tothom. Si vos sembla bé, començarem. Mireu, vos explico una miqueta com hem estructurat aquesta xerrada. La idea, bé, abans de res vos presentaré, jo som Antoni Bosch, som el cap d'estudi de postobligatori. També tenim a Cati Fortesa, que és el cap d'estudis de centre, els tutors de segon de batxiller de proper curs, na Patrícia, en Miquel Oliva i en Fernando, i na Laura Bonatge, que és orientadora de tot el postobligatori. Us explico una miqueta com ho hem estructurat. El que farem serà, jo ara vos faré una petita presentació de mitja horeta. He fet un esforç de síntesi, la idea és que veureu les idees clares, en totes les que pugueu anar. Hi ha coses encara que no sabem, d'acord? Vol ser molt sincer, encara hi ha coses que no estan clares, però la idea és que veureu anar les idees més clares possibles i jo vos aniré informant, d'acord? Vos aniré informant de qualsevol canvi que hi hagi. La idea és que jo ara vos faré una xerradeta d'una mitja hora i vos aniré plantejant com serà el curs, el que sabem, el que encara ens queda per saber i tal. I després, el gerent de la cooperativa, en Juan Miguel Miró, vos farà una petita presentació a ell d'una sèrie d'idees també de gerència i posteriorment farem un torn obert de paraula on podreu demanar tot allò que considereu. D'acord? També vos dic que vos dono aquí el meu correu, és antoni.bosch@cide.es, per si en aquest moment vos queda tot clar i, escolta, demà teniu un dubte i tal, me podeu enviar tots els correus que trobeu, no hi ha cap problema, te rebré amb gust i te contestaré amb gust i faré tot el possible per tenir-vos atesos i si qualque cosa no la sé, la cercaré i vos la demanaré, d'acord? Per tant, no vos ha de saber greu demanar, per això està, demaneu tot el que trobeu. Primer faré una petita explicació com a molt protocolari de lo que és el coronavirus. Vos la faig perquè l'hem de fer, és a dir, aquesta paraula que sentim tant, aquesta malaltia que ens està donant tant de mal de cap i que ens està canviant tota la nostra vida diari i que s'emmarca l'escola en una sèrie de protocols. D'acord? Nosaltres, a l'escola, a la pàgina web, vos farem arribar un vídeo que ha fet la nostra metgessa on m'explica les pautes d'actuació, les problemàtiques associades, com poden fer per evitar el contagi, com sabem el contagi zero no existeix, però com poden fer per minimitzar aquest risc. D'acord? Això, a nivell de planificació, queda marcat en 3 tipus de mesures. D'acord? Queda marcat en mesures de protecció col·lectiva individual, en mesures de control i en mesures de distanciament físic. D'acord? Molt bé. Les mesures de control, ara te vols dir que una pinzellada, després t'explico un poquet, però bé, són de sentit comú, ho sé que són de sentit comú, però és de vos he de dir. No heu de venir a l'escola si teniu símptomes o si esteu en quarantena, correcte? Heu de vigilar l'estat de salut i la temperatura a diari, això seria l'ideal. I si durant la jornada d'escola apareixen símptomes, això ho direm més endavant, nosaltres tenim un protocol Covid que ens marca la conselleria, en el qual tenim 2 zones d'aïllament i s'enviaria a l'alumne allà i en el cas que hi hagués un positiu o un possible positiu l'enviaríem allà, una part del grup, el grup que té contacte quedaria en quarantena fins que se confirmés si és positiu o no i després vos diríem com hem d'actuar d'acord amb les autoritats sanitàries els protocols que ens marquen, d'acord? Moltes coses nosaltres no tenim poder de decisió, ens diu en les autoritats sanitàries, s'ha de ser A, B i C, i nosaltres ho fem d'aquesta manera. També hi ha les mesures de distanciament físic, que aquí va un poc com hem organitzat el batxillerat, han d'evitar aglomeracions, com sabem, han d'utilitzar escales, rutes segures, això per ell molt simple i de fet ho és, el que passa que ens hem de comprometre en preró. Nosaltres a l'edifici C, amb els vostres fills i alumnes, que veig que aquí també hi ha qualque alumne connectat, estan. A l'edifici C hem pintat unes fletxes, uns moviments. Per favor, respecteu i insistiu que els vostres fills respetin aquests moviments. D'acord? Tot i que en aquell moment no se creui ningú, dona igual, anem a coll aquests hàbits. Al final, com esteu veient, són pautes molt senzilles, però el fet d'incompliment de pautes ens està donant la situació que tenim actualment. Per tant, hem de fer un esforç tots i ens hem de sensibilitzar perquè la situació, com sabeu, no és bona. D'acord? I, bueno, això seria una miqueta la idea. Per tant, una miqueta aquesta idea. Vos vaig dient una miqueta, la idea
és que en principi els alumnes han de dur tot el dia, la mascareta posada, tret de si començàssim amb un escenari A, que si començàssim amb un escenari A, ara vos explicaré el dels escenaris, a la classe purament teòrica, és a dir, mentre els professors xerren i estiguem seguts, ens la podrien treure. Vos remarco de l'escenari A, perquè tot sembla indicar, de fet, avui hi ha una compareixença del conseller d'Educació avui de matí, tot sembla indicar que per que començarem amb l'escenari B. Això ens farà dur la mascareta tot el dia. Correcte. Ho remarc perquè encara no és segur del tot, però bueno, tot sembla indicar que haurem de dur la mascareta tot el temps. Una altra cosa que vos volem dir és que hauríeu de dur, a part de les mascaretes, penseu que les mascaretes quirúrgiques, la típica mascareta que tots emprem en qualsevol moment, aquestes mascaretes, que són les més còmodes de comprar, d'adquirir, duren 4 hores. D'acord? Per tant, heu de dur recanvis i l'ideal seria que duguéssiu una bosseta per tenir-les allà. I una altra cosa que també heu de tenir en compte és el tema d'una ampolla d'aigua. Penseu que per normativa nosaltres hem de tenir les aixetes tancades. Els abeuradors s'han de tenir tancats. De fet, això seria una zona amb un gran risc de contagi i nosaltres, de fet, jo som el primer, ara m'he fet com a xerrant d'això, som els primers que necessitem beure molta aigua. D'acord? Tant els professors com alumnes. Per tant, per favor, duix aigua, que no la podreu emplenar aquí a l'escola. D'acord? Molt bé. Seguim una miqueta. Aquí vos he penjat, dit-vos que, com sabeu, aquestes presentacions se penjaran a la pàgina web. Per tant, no vos preocupeu, podreu accedir i vos podreu informar de tot el que hi ha. També vos vull dir que jo el que vos estic dient és com està la situació a data d'avui. Com està la situació a data d'avui i com actuarem d'acord amb com ho hem fet. Penseu, nosaltres, des de dia 1 de juliol, estan fent feina amb un pla de contingència. Bé, nosaltres, i de fet totes les escoles han de fer uns escenaris de com serà la situació i s'han definit 3 escenaris, A, B i C. El fet d'estar un escenari o un altre, vos vull deixar clar que no depèn de nosaltres. És a dir, la conselleria ens dirà quin escenari estem. Inclús, també vos voldria dir que podria ser que se mos marcés un escenari diferent del que nosaltres tenim marcat. Correcte? Jo vos dic com està la situació en el que nosaltres hem fet feina tot l'estiu i com ho hem organitzat. Però podria haver canvis. De fet, segur que hi haurà qualque canvi. És impossible. Vosaltres veus com està la situació i la situació és canviant. I el que m'agradaria que vos duguéssiu és una radiografia de com està la situació i que vos anéssiu de la reunió amb més respostes que preguntes. Segurament hi haurà qualque cosa que no vos pot aclarir, però jo faré un esforç per aclarir-vos el màxim possible. D'acord? Molt bé. Ara he fet aquesta part més protocolària i ara vaig a la part més pedagògica. Com hem organitzat el batxillerat? I el fet de fer feina en comissions, aquí a l'escola ens permet fer feina amb molt de punt de vista. I el plan de contingència l'han fet tots els professors de l'escola, han fet unes comissions i, de fet, han tingut altres professors, perquè en aquell moment no vaig veure, però les comissions van dissenyar un plan A i un plan B, un escenari A i un escenari B, amb una semipresencialitat. I ara, a final d'estiu, a poc dia de començament, la realitat ens dona la raó. És a dir, de com ho hem muntat, pensam que és la manera més àgil, més eficaç i més sensata. Penseu que la ràtio de batxillerat és ràtio de 35 alumnes per classe. 35 alumnes i nosaltres aquí a batxillerat funcionam bé, per cadenes, això ja ho sabeu. Mentre uns alumnes fan física, els altres fan biologia i els d'art fan caut o coses d'aquestes. Per què vos comento això? Perquè se poden donar les casuístiques de superar perfectament els 40 alumnes per classe. Jo som, a part de les cap d'estudis, som el professor de geografia i jo l'any que ve tindré entre 43 i 45 alumnes per classe. D'acord? Això unes classes d'uns 54, 55, 52 metres quadrats ens defineix una situació molt agobiant. I el que ens diuen sempre les autoritats, en aquest boit, és que els criteris sanitaris han d'anar per damunt dels pedagògics. D'acord? Per tant, el que hem d'intentar és tendir cap a risc zero, tot i que aquest risc no existeixi. Però això també no ens ha de fer obviar una altra cosa, que és que estan fent segon de batxiller.
que estan fent segon de batxiller i que això acabarà amb una PBAU i que vos hem de preparar i no ho hem de descuidar. I hem de fer el possible, hem de treure el millor de nosaltres i ens hem d'adaptar el millor possible a la situació perquè, no ens enganem, això està sent molt cruel i molt fort, però això tindrà una data on acabarà. I quan acabi no podem dir no, ara comencem el curs. Escolta, el curs l'hem de començar i vos hem d'explicar i vos hem de preparar per la PBAU, per un grau superior o per el món laboral, per el que trobeu que heu de fer, però ens hem de preparar. D'acord? Per tant, els departaments didàctics ja han estat fent feina aquest estiu en definir 3 escenaris i com s'explicarà a cada escenari i què és el que se prioritzarà. I tots els professors tenim clar què és allò més important i què és allò que, hombre, el seu s'explicarà, però que si no s'explica no passa res. Per tant, no vos preocupeu el més mínim per això. D'acord? Com ho organitzarem? I ho farem tant l'escenari A com l'escenari B els farem semipresencials. Quan dic semipresencials, m'estic referint a una presencialitat per torns. D'acord? Uns alumnes vendran dilluns, dimecres i divendres i els altres vendran dimarts i dijous i després anirà rotant. Així que una setmana uns, una setmana els altres. Així, cap alumne estirà més de 2 dies sense venir a l'escola, no perdràs fil i evitam aglomeracions. He mirat i he fet un esforç d'anar traient totes les assignatures i en cap assignatura sobrepassam els 20 alumnes per grup, per tant, és un verdader encert i a més hem tingut sort de com han quedat col·locats i tant i no hem de fer canvis i mos queda que evitam aquestes aglomeracions i en cas que hi hagués un confinament només se confinaria mig grup, que també és un encert. D'acord? Vos vull deixar clar que l'organització amb l'escenari A i l'escenari B seria tota la classe se fa a la vegada. És a dir, tenim, per exemple, segon de batxiller B. Jo vaig a fer classe de geografia i tindré uns alumnes que estan a classe i uns alumnes que estan a casa. Correcte? Aquests alumnes que estan a classe i els alumnes que estan a casa estan rebent la mateixa classe. Els companys de TIC de l'escola, el departament de TIC, ha estat fent feina aquest estiu i la classe s'està gravant amb un Chromebook i s'està emetent a la vegada. D'acord? Per tant, a més, han fet proves de distàncies, de micros i tal, de forma que les classes no se repeteixen. És a dir, no ens podem permetre el luxe de llevar la meitat de temari. No me toca fusta, mireu-vos que la situació s'arregla per desembre. El que no podem fer és començar per desembre. Per tant, aquesta és la idea. A les classes se passarà llista i totes les classes se faran. És a dir, quan un alumne li toqui casa seva, aquell dia l'alumne no és que deixi de fer classe, fa classe el que la fa a casa seva. I el dia següent la classe no se repeteix. Evidentment, se farà un petit resum al principi de cada classe, com fem sempre, però això és la idea. Correcte? Volia deixar clar perquè aquesta és la situació. En tot cas, per tant, cada classe se dividirà en tutoria A i tutoria B. Grup A i grup B. Per tant, en Miquel Oliva, per exemple, tutor de segon, tindrà un grup A i un grup B. I, bueno, com sabeu a quin grup està? Superobjectiu, ordre alfabètic. Per tant, ja ho veig, és a dir, fins més o manco CM serà grup A, de CM cap endavant, grup B. En tot cas, una vegada estigui feta la promoció, perquè ara tenim la setmana que ve tenim exàmens, i tenim gent que pot ser que repeteixi de segon o gent de primer que no passi, jo vos enviaré per Gestip a quina classe esteu assignades. Per exemple, segon de batxiller A, llinatge des de Sabó, des d'Abat fins a Mulet, grup A, des de Mulet fins a Zabaleta, grup B. Correcte? Per tant, no vos preocupeu el més mínim, rebreu aquesta informació. El que no vos la puc donar ara de forma oficial perquè encara no sé les promocions. És a dir, a vegades jo me trobo com a cap d'estudi, me trobo que tenc com a diferents velocitats i he de respectar. I no vos puc tincar el grup, però bueno, ja ho veig venir. D'acord? Els dubtes són els que estiguin enmig, un Martínez, una cosa d'aquestes, que pot ser que caigui un grup o l'altre. I també pot ser en funció de la gent que mos entra, perquè enguany, per exemple, a batxiller mos ha entrat, a primer de batxiller mos ha entrat moltíssima gent. Segon és més estable, però a primer de batxiller mos ha entrat molta gent i pot fer que se moguin, d'acord? Si qualcú té una necessitat imperiosa que m'escrigui, li diré, però ja vos dic, tot d'una que estiguin les promocions, jo som el primer interessat en tenir els grups tancats, que ja té temps fets, el que encara pot moure moviments. En principi, l'estructura serà la mateixa del batxiller que vareu viure l'any passat a primer. 3 setmanes d'avaluació i una programació d'exàmens. Si bé és cert que enguany
la teoria ens diu que farem menys exàmens i farem més proves telemàtiques, més feina online, perquè la normativa ens diu que hem d'emprar menys paper. D'acord, perquè com sabeu és una font de contagi. Molt bé. Una cosa... Passes, Cati. Una cosa important. Cas de l'escenari A. Quina és la diferència entre l'escenari A i l'escenari B? A batxiller hi ha una diferència, que en el cas de l'escenari A, nosaltres oferirem a les alumnes, i als pares vos oferirem, la possibilitat de venir a l'escola tot i que aquell dia no vos toqui. Habilitarem una aula d'estudi i aquella aula d'estudi serà de 8 a 2 o de 8 a 3, les hores que sigui, i vosaltres podreu venir, els vostres fills i filles, amb mascareta i podran seguir la classe allà. Això a qui va destinat? Va destinat a un papà o una mamà que no vol que el seu fill se quedi a casa, que no se fia, qualsevol cosa. És un servei més que dona l'escola. Però també vos vull deixar clar que això només ho podem fer en l'escenari A. L'escenari B és un escenari quan les coses no van bé. I, per tant, no pareix prudent acomodar gent a l'escola. Ara bé, tot pareix indicar que començarem amb l'escenari B. Per tant, vos vull deixar clar perquè no vull que vos tingueu la sensació que vos he dit una cosa que no era certa. No et segur encara, si hi hagués escenari A, vos plantejarem aquesta aula d'estudi, si hi ha escenari B, no vos la plantejarem. Si a un moment donat hi ha moviment i hi ha escenari A, vos la plantejarem. De totes maneres, aquesta aula d'estudi és horari sencer, no és com un curset de selectivitat, no és... Sí, Rosa, el que passa que pensa que és com està previst, que a veure el que acaba de posar al xat, això com està previst a data d'avui, pensa que potser comencem amb l'escenari C. Jo sempre soc molt prudent a com dic les coses i jo no descartaria començar amb l'escenari C. O tant de bo s'arreglin les coses, tothom respecti més les distàncies i podem començar amb l'escenari A, que és el més correcte. És a dir, que seria el més adequat per tots, perquè al final molt d'una feinada, vosaltres vos suposa estructura. Jo sé, jo som pare i a vegades em costa més pensar com a cap d'estudis que com a pare i és complicat, jo vos entenc perfectament i tots sabem que enguany serà un any de sobreviure i d'anar a fer les coses, de treure el millor de tots. La diferència entre l'escenari A i l'escenari B és aquest. D'acord, és l'aula d'estudi i és la mascareta. Amb l'escenari A, a classe teòrica, sense mascareta, si qualcú se vol posar, se la posa, mentre estiguem a classe, És a dir, a un moment donat que el professor diu has de sortir la pissarra, per anar al bany, tot el que no sigui la classe teòrica segut és amb mascareta, correcte? I amb l'escenari B, tothom amb mascareta en qualsevol moment, d'acord? I si tenim la mala sort que un moment donat anem a l'escenari C o que l'escenari C afecta, per exemple, segon de batxiller, com ho diguéssim, l'escenari C de segon de batxiller, seria sense presencialitat. Tot online, però nosaltres el que vos prometem és que el 50% de les sessions seran per videoconferència. Com a mínim, jo, professor de geografia, Toni Bosch, la meitat de les sessions seran meves online i l'altra meitat, en funció de l'estructura que hagi fet, petit grup online, un comentari online, un vídeo penjat meu online, però això ja depèn. Després cada professor s'organitzarà. Fem d'aquesta forma perquè fem feina sobre de contingència i tal, ens hem donat compte que totes les sessions online tampoc se poden fer. Per què? Perquè acaben tots embascats com un bombo, especialment els vostres fills, que les tenen 7 hores seguides davant l'ordenador, però també és vera que no podem fer tot mandant deures, és a dir, hi ha d'haver una part i tot penjant vídeos, que per fet de penjar un vídeo, jo em vaig fer de tot avui l'any passat, és molt farragós i si hem de dur les classes al dia també és complicat. Per tant, ja vos dic, amb un escenari C, la meitat serà classe online en directe i l'altra part, com el departament didàctic consideri. Molt bé, primer dia de curs. Això canviarà. D'acord, això que vos vaig a dir és com ho teníem fins avui, canviarà. Per què canviarà? Perquè ja ens estan dient que no podem acumular tanta gent a l'escola. Què vos puc dir jo a data d'avui? Que vos enviaré una notificació al gestif dient quin dia comença el vostre fill o filla. D'acord? Uns començaran dia 10, un dia 11, jo no descart que uns comencin dia 14, un dia 15. Quan tothom hagi passat per l'escola d'una forma presencial, ja serà quan començarà a rodar. Com sabeu, un curs, jo no estic tranquil mai un curs fins que no veig tots els alumnes que comença a rodar i tal. I a vosaltres pot passar el mateix. Per tant, fins que no comenci tot això que hem passat aquí una vegada, no començarà a rodar bé. Ho anirem intentant, nosaltres traurem el millor de nosaltres, però fins que no comenci a rodar anirem d'aquella manera. Anirem alternant
I, bueno, ho anirem dient. Via Gestip vos direm quin dia començarà el vostre fill i quin subgrup està. Per això no vos preocupeu. De fet, ja veureu, jo una de les més prioritats d'enguany és el fet de mantenir-vos al màxim informats. D'acord? Ara bé, vos he remarcat això perquè és molt important aquestes coses que són òbvies, però és que si tots les respectàssim, moltes vegades per confiança no te respetam i hem d'anar alerta. Jo som el primer que a vegades se m'olvida. És a dir, hem d'anar molt alerta i ens hem de concentrar perquè si haguéssim fet les coses com tocava, tots ara no estaríem com està, és així. És a dir, molt important respectar les portes, horari d'entrada, escales de baixada i les fletxes. Les fletxes que hi ha a l'edifici. Inclús si hem d'anar un segon al bany i no hi ha ningú, dona igual. Estan donant exemple a nits que molts veuran i tal. Han de mantenir les distàncies i això de que hauran de portar mascareta durant tota la jornada escolar, això estan xerrant d'escenari A. Correcte. Darrera frase, superimportant. L'alumnat entrarà per la porta del pavelló a les 7:50. Això és superimportant. Per què és superimportant? Perquè a les 8 se tanca i entren els nostres companys de cicles formatius. A l'aula haurà el professor que ja l'estarà esperant des de les 8:10. El professor de les 8 enguany entrarà una miqueta abans. Això és superimportant. I no ens podem quedar per el pati fent la xerradeta. Jo som el primer que m'hauré d'acostumar perquè una cosa que jo m'agradava era venir a el cafetet i fer la xerrada abans de les 8 amb els alumnes, que sempre faig classe a les 8. Això mos hem de llevar, jo som el primer que m'he de llevar. A les 8:10 anant directe cap a l'aula. Correcte, a més que tancaran i prendran els cicles formatius. Sempre vols demanar informació i sé que ho sou, és a dir, nosaltres aquí l'escola és una escola que som molt propers als pares i vosaltres som molt propers a nosaltres i sé que mos contau tot el que podeu. Si hi ha qualque dia que el vostre fill no pot venir i tal, notificeu-mos-ho. És a dir, com més informació tinguem, millor podrem fer feina. D'acord? Sempre ho vols demanar i sabem que ho feis, però enguany ho vols demanar encara més. Si a un moment donat hi ha més informació, vos la transmetrem. Els patis seran els mateixos, 10:50 i a la 1 hi ha aquests dos patis i l'estructura és la mateixa i si qualcun dels vostres alumnes participa a l'extraescolar de diploma dual, entrarà a les 4:05 per la porta del pavelló. D'acord? Això ja vos farem arribar informació al primer dia de classe. Molt bé. En el cas de l'escenari A i l'aula d'estudi té 3 premisses. S'ha de dur sempre mascareta. Si és quirúrgica, les típiques quirúrgiques blaves o blanques, aquestes només se poden emprar 4 hores. No se pot entrar i sortir. De fet, una de les coses que m'ho marca el BOI és que hem de restringir el moviment per l'escola perquè sabeu que el coronavirus se transmet per l'aire i per superfícies infectades. Per tant, s'ha de venir tot el dia i s'han d'inscriure. Us enviarem una butlleta d'inscripció en el cas que tinguem la sort de poder començar amb l'escenari A, que ja, com veus, és probable per el que ens ha comentat la Rosa de lo que ha dit el conseller. D'acord? De 8 a 10 se faria l'aula de música i la resta dels dies se faria a la biblioteca. De 8 a 10 és perquè de 8 a 9 sempre per primari, a les 9 ja que desinfectat-la, ara després quan en Juan Millerén se connecti vos explicarà que hem hagut de contractar un munt de retent de neteja perquè les aules i els banys s'han de netejar i s'han de desinfectar un munt de vegades cada dia, perquè hem de tendir cap al contagi zero, que sabem que no existeix, però nosaltres ha de ser el nostre objectiu. I, per tant, és això. Per això hi ha aquesta hora de marge perquè puguin desinfectar la classe. Si hem de fer una tutoria, totes les tutories han de ser virtuals, s'ha d'intentar. Si a un moment donat hem de fer una tutoria presencial, la feim, però imagineu-vos que feis una tutoria en jo m'ho contagio. Ja mos quedem sense professor de geografia, per exemple, o un tutor i tal. Per tant, hem d'intentar tot el que sigui online, fer-ho online. D'acord? Estic molt content perquè veig que el Gestip funciona molt bé, vosaltres aneu enviant preguntes i tal, i la veritat és que jo un moment donat passava pena l'any passat i tal, per com m'ho respondria el Gestip, que se col·lapsaria, però va superbé. I la veritat és que tot ho farem arribar per el Gestip. D'acord? Si teniu qualsevol dubte, me podeu enviar un correu i jo vos contestaré. I si és de Gestip com a tal, el podeu enviar aquí, gestip@cide.es. A nivell didàctic, emplearem el Google Classroom, que és una plataforma molt senzilleta. De fet, fins a vostres fills i tots ho emprem. D'acord? Però enguany ho institucionalitzarem més. Fins ara era com els professors que m'ho agradava més els informàtics, que m'agrada aquest rotllo l'empràvem, però al final ara cada vegada l'estem emprant més i l'any que ve tothom tindrà Google Classroom
Per què? Perquè el paper és font de contagi i moltes proves, tot el que puguem fer de forma online, s'ha de fer de forma online, tot i que estiguem presencials a l'escola, d'acord? I molt bé, donar-vos un altre pic les gràcies per les preguntes que m'heu fet. Heu anat demanant aquestes coses, gràcies a Ana Maria, al senyor Alberto, Ana Maria Gomila. Jo vos he anat responent aquestes preguntes a la presentació. De fet, en base a la presentació l'he fet en molta part en base a aquestes preguntes. Dic-vos que les prioritats per jo són 3 i van per aquest ordre. Per enguany, per aquest curs, i crec que hem de compartir tots. La primera és la situació sanitària. Hem d'intentar que els vostres fills venguin el més segurs possible aquí a l'escola. Segona, mantenir-vos informats. Tot el que pugui, vos informarem. Val més a vegades fer-se pesat que vos falti informació. Val més rebre la informació per duplicat que no rebre-la. I la tercera és la formació. D'acord? Ens hem de formar, ens hem de posar les piles tots, és a dir, la tecnologia ha vengut per quedar-se, això ho tenim tot clar, la GESTIP ha vengut per quedar-se i això marcarà un abans i un després. I així tot, hem de fer feina, ens hem de formar, a final de curs tindrem la PBAU i ens hem de preparar, hem de treure, i ho farem, tots els professors traurem el millor de nosaltres perquè els vostres fills se ressentesquin el mínim possible d'aquesta mala situació que ens ha tocat viure tots. Mireu, jo ara donaré el torn de paraula al gerent, que vos farà arribar una sèrie d'informacions, i tota vegada Juanmi vos hagi dit aquestes informacions, obrirem un torn de pregunta per si tothom que tingui dubtes me demani i jo vos contestaré tot el que pugui. D'acord? Tot el que pugui, que sàpiga, i si no ho cercaré, jo vos diré. D'acord? I moltes gràcies a tots. Juanmi, quan vulguis. Bon dia. Me sentiu bé? Si qualcú me fa amb el dit un ok? Sí? Ok. Bé, us explico un parell de cosetes que enguany per protocol de la conselleria les hem de fer una miqueta diferent d'anys anteriors i vos hem de passar un qüestionari i mos heu de contestar si voleu aquests serveis que ara jo vos explicaré, que fins ara les donàvem una miqueta per defecte, però ara ja vos dic, per protocol de la conselleria ens demana que ho haguem de demanar a les famílies i les famílies s'hagin de respondre. Bé, el primer servei que vos vull comentar és l'assegurança escolar. L'assegurança escolar és el servei que donem nosaltres i què inclou? Inclou la doctora, que tenim una doctora amb horari lectiu, i després tenim també el servei que els alumnes que puguin tenir un accident o se facin mal en les nostres instal·lacions, en el nostre horari lectiu, puguin anar a una clínica a tenir assistència. Fins l'any passat era la clínica Juaneda, a partir d'aquest curs és la policlínica Miramar. Aquesta assegurança escolar té un cost de 26,45 €. I bé, no sé si estàu sentint darrerament que, per exemple, els sindicats... És una quota anual, perdoneu, no és una quota mensual, és una quota anual. No sé si estàu sentint aquestes darreres setmanes que els sindicats estan demanant que les escoles tinguin personal, ja sigui metge o personal d'infermeria, en la situació que estan visquent. La conselleria no té recursos per això i no donarà personal metge. Nosaltres el podem tenir gràcies a aquest servei si les famílies el subscriuen. Fins ara tenim un percentatge de famílies que el subscriuen superior al 99%. És a dir, amb aquest percentatge, lògicament, podem mantenir el servei. I vos demanem, sabem que és una situació difícil, però vos demanem des de l'escola que en la mesura de les possibilitats continueu subscrivint aquest servei perquè pensam que és un valor afegit que donem com a escola i que és un benefici per als vostres fills. Cada dia hi ha molt de nins i molt d'alumnes que visiten la doctora, qualcun per casos lleus, qualcun per casos més greus, però bé, és un servei que els alumnes l'empleen molt i volem continuar donant
i vos demanem, per favor, la vostra col·laboració en aquest sentit, que quan vos enviem aquest qüestionari a través de Gestip podeu contestar que sí en la mesura de les vostres possibilitats. Un altre servei que també donem i que també vos demanem, l'aportació a les famílies per les millores. Aquesta quantitat, que fins al curs passat eren 16 euros mensuals, enguany ho han reduït a 14 euros mensuals. Bé, des del confinament se va deixar de cobrar aquesta quota, com sabeu. Què fem amb aquests bombers? Bé, com sabeu, nosaltres som una escola concertada, la conselleria ens paga el salari dels professors i també ens paga una partida per despeses de funcionament. És una partida que és insuficient per al nivell de servei que nosaltres donem i que, a més, està congelada des de fa més de 10 anys. A títol orientatiu, vos explico nosaltres què fem o què podem fer gràcies a aquesta aportació de les famílies. Doncs ja vos dic, a títol orientatiu, millorar la dotació d'aula a totes les etapes, en material d'aula, ordinadors, projectors, calefacció, aire condicionat, equips informàtics per als alumnes, depenent de les etapes, li facilitant tablets o carros de Chromebooks que van passant per les diferents aules, renovant periòdicament també tot l'equip informàtic de tota l'escola, cada any comprant 35-40 ordinadors, també per les aules d'informàtica. En alguns casos, especialment a batxillerat, substituint baixes des del primer dia quan la conselleria en alguns casos no les substitueix fins que el professor fa 15 dies que està malalt o que està de baixa. Nosaltres, en alguns casos, especialment a batxillerat, les substituïm des del primer dia sempre que és possible. També a diferents etapes, encara que enguany per la situació sanitària s'haurà de fer una miqueta diferent, fem desdoblament o doble professorat a algunes assignatures per donar una atenció més individualitzada i reduir les ràtios. Orientadors és l'etapa que no cobreix la conselleria. Per exemple, infantil i primària, la conselleria no ens dona orientadors, nosaltres en tenim. També auxiliars de conversa a les etapes que la conselleria no en posa, de llengua estrangera. També enguany per la situació sanitària això s'ho farà una miqueta diferent, però habitualment és el que fem. La millora contínua a les instal·lacions, els patis, zones esportives, els teatres, el personal per atendre alumnes amb mobilitat reduïda, perquè us faceu una idea, la conselleria ens paga una persona per atendre alumnes amb mobilitat reduïda, en tenim 3. Després, enguany, de forma extraordinària, en la situació que tenim, hem de posar molt més personal de supervisió en els patis per poder supervisar que els alumnes estan en la zona habilitada, mantenen els grups estables, aquells de convivència estable, aquells grups que han de ser grups de convivència estable. Bé, molt més personal de supervisió de pati i de les instal·lacions en tot l'horari. També un increment molt gran del personal de neteja. També perquè us faceu una idea, nosaltres tenim un servei de neteja que comença un pic que acaba a l'escola, però tenien durant l'horari lectiu un retent d'una persona per atendre possibles urgències. Ara, enguany d'una, passarem a tenir-ne 5, perquè, com sabeu, les aules s'han de desinfectar, quan hi hagi un canvi d'alumnes a les aules, abans de poder entrar el següent torn d'alumnes, s'ha de desinfectar, els banys també s'han de fer nets com a mínim 3 vegades, els vestidors el mateix, les instal·lacions, bé, és una neteja molt més intensa de la que teníem fins ara, i passant, ja vos dic, d'un retent amb horari lectiu d'1 a 5 persones. També, encara que a segon de batxillerat pràcticament hi ha molt pocs alumnes que fan ús del servei de menjador, però per servei de menjador, per reduir l'aforament en el menjador principal, hem habilitat un espai en el pati cobert d'un 300 metres quadrats aproximadament per poder reduir l'aforament i poder mantenir les distàncies i poder donar el servei de menjador en els horaris establerts. Aquí també necessitem incorporar 5 persones més en el servei de menjador. Després també us podeu fer una idea de les tonelades de gel hidroalcohòlic que haurem de menester. Penseu que segons les instruccions de la conselleria, els alumnes s'han de fer netes les mans fins a 8 vegades per dia. Imagineu això, per 2.150 alumnes, la quantitat de gel hidroalcohòlic que hem d'adquirir. És vera que la conselleria ens donarà una petita partida per aquest concepte, però no basta ni per pipes. Bé, totes aquestes millores de serveis que nosaltres pensam que és un valor afegit que com a escola donem i ens agradaria i la intenció és continuar donant, el podem donar sempre comptant amb la vostra col·laboració. Per això, una vegada més, en la mesura de les possibilitats, vos demanem que contesteu que sí en el qüestionari per la partida aquesta d'aportació a les famílies per millores. El darrer concepte que tenim en aquesta línia és la quota de material. Tenim una quota de material que són 20 euros, és una quota única, una vegada només. Amb aquests 20 euros se dona l'agenda, se donen les fotocòpies de les diferents assignatures i també se dona el material col·lectiu que se fa servir a diferents assignatures. No hi ha com a infantil o primària, que a cada alumne se li dona el quadern, el boli, etc., sinó que ja a ESO i a postobligatòria se
s'adquireix segons quin material col·lectiu i no se fa comprar a cada alumne aquest material, sinó que el compra l'escola i el van fent servir per torns. És una quota molt ajustada també, tant de les millores, que és una quota que han reduït de 16 a 14 euros, tot repetir. Penseu que hi ha escoles que cobren 70, 80, 100 i pico euros per mes. Nosaltres és una quota molt ajustada, de 14 euros per mes, i la quota material també és una quota única de 20 euros. També torno a insistir en les nostres possibilitats que podeu contestar que sí. Després, una altra cosa que vos vull comentar, jo estava ara en una altra reunió i no, supos que ja s'ha comentat la possibilitat aquesta, però bé, vos he dit que l'import econòmic. Aquesta possibilitat d'adquirir ordinadors, Chromebooks, que dona l'escola a les famílies que vulguin adquirir algun dispositiu addicional de forma totalment voluntària. Tenim dos models, un model que fa servir l'alumnat de primària i un model que fa servir l'alumnat d'ESO. M'imagino que seria el que vos interessaria a vosaltres. El model d'ESO és una mica superior a nivell de prestacions, però bueno, tots dos equips estan bé. El model de primària té un preu de 400 euros i el de secundària 455 euros. Què inclou aquest preu? Pues, lògicament, a més de l'equip, inclou la garantia, inclou una assegurança de 4 anys, incloent la rotura de pantalla, amb una franquícia de 30 euros, la rotura de pantalla, inclou també la configuració per part del nostre equip TIC i, en cas d'avaria, durant els temps de reparació, un equip de cortesia, un equip de substitució. Si volguéssiu comprar qualsevol dispositiu d'aquests, estaran disponibles a la pàgina web d'Estire, que a l'apartat de la tenda, Boreas Carrito, allà en els propers dies afegirem la possibilitat d'adquirir aquelles famílies que ho desitgin aquests dispositius Chromebooks. El termini d'entrega estan parlant d'aproximadament un mes, des que facin la comanda. 3 setmanes, un mes des que facin la comanda. Ara estan fent les reunions a les diferents etapes, acaben dia 2, si no estic equivocat, aquestes reunions, i a partir de dia 2, quan les famílies hagin fet les comandes, nosaltres farem la comanda en el distribuïdor i més o manco el termini d'entrega serà a partir d'un mes, aproximadament, a partir d'ara. Per la meva part, això és el que vos havia de comentar. Si després hi ha qualque pregunta, ja no es torna preguntes, tornaria a agafar la paraula. Moltes gràcies. I si no hi ha cap pregunta, si qualcú té... Molt bé, exacte. Ara el que farem és que obrim les preguntes per tothom que entengui i si, com li he comentat abans, si en un moment donat ara no se li socorre després tenen qualque pregunta, m'envien per mail i amb molt de gust li contestaré. Aquí tinc dues preguntes. Si la fan de forma oral i se me passa, per favor, diguin en el xat jo, i que no se me passi ningú, que som molta gent connectada. Referent a la pregunta dels canvis de selectivitat, mireu, penseu que ara encara no ha acabat selectivitat, encara no ha acabat PBAU. Encara tenim la convocatòria extraordinària. D'acord? Quan ha acabat la convocatòria extraordinària, nosaltres podem fer arribar les nostres propostes, però penseu que al final això depèn de la universitat. Al final la PBAU és una prova que organitzen les diferents universitats per marcar un sedàs, diguéssim, per accedir a la universitat. Nosaltres podem fer suggerències, podem fer propostes, però no som executius en aquest cas. No sabem res de moment, no sabem res, no ens han dit res nou, és a dir, l'únic que sabem és que l'extraordinari serà presencial, com se va fer la convocatòria ordinària, però no sabem res més. Tot el que ens diguin més coses, però això va per llarg. Això va per llarg perquè jo crec que no se sap encara. Encara no se sap perquè no se sap la pandèmia i tant de bo, potser la selectivitat 2021 toca en fusta pot ser normal. És que encara no la tenim aquesta situació. Si teniu qualque cosa, qualque proposta que m'ho voleu fer arribar, referent a M. Gomila, que m'has dit, si me l'envies per correu i tal, o li vol comentar este FIA, que me la faig arribar, la xerram a la reunió de tutors i tal, i la podem proposar, d'acord, si és qualque proposta de millora. Molt bé, referent a Sergi Campos, tema de llibres. En aquest Fortes a Secat d'Estudis, ara vos aferrarà aquí, surt a la circular que teniu via Gestip, per ara vos aferra l'horari de llibres. D'acord? Que també ho m'ha comentat en Luis Ángel. D'acord? Ara vos aferren a aquest Fortes per aquí. I referent als exàmens de setembre, Laura, te refereixes als exàmens de l'escola, veritat? Són presencials, d'acord? Hi ha poca gent que hagi de venir als exàmens de setembre, però sí, són
Són presencials, mantenint les distàncies, cada vegada que hi hagi un canvi d'aula, d'examen, neteja i tal, i desinfecció, o moviment d'aula, perquè en tenim moltes, però sí, presencials. D'acord? Molt bé. Qualque cosa més? No té micro. Hi ha una fitxa de la presentació que parlava de primer dia de classe. Sí, clar, tu pensa, Irene, que això que t'he posat ho he passat un poc ràpid perquè, clar, quan la presentació la vaig acabar de revisar i avui tenim aquesta informació de que ens diu que una escola no se poden acumular més de 50 nins, més de 150 nins cada dia. Clar, nosaltres aquí del CIDE ens han de donar un poc més d'informació, perquè si no en podem acumular més de 150, serà per novembre i encara no haurem començat. Tot d'una que m'ho arribi informació, vos la direm. He passat de llarg per no donar-vos informació en contradictoris. D'acord? Si tot d'una que mos diguin exacte com ho feim les escoles grosses, jo vos diré. D'acord? Ara bé, com podeu veure, ja serà esglaonat. I referent si hi ha algun alumne en aïllament de classe, clar, això és un poc una de les bondats que té com ho hem muntat. El fet que totes les classes se feien online, a l'escenari A i a l'escenari B, és a dir, que totes les classes, mentre s'estan fent, diguéssim, a classe presencial, s'estan fent online, fa que qualsevol persona te pugui seguir. D'acord? Això és una de les coses, un dels avantatges que té el fet d'haver muntat d'aquesta forma. D'acord? Per tant, sí, se podrà seguir sense problema, d'acord? El Chromebook, vale. Ha contestat gerència. Escola Oficial d'Idiomes, te refereixes, Lluís? L'examen de l'Escola Oficial d'Idiomes sí, com sabeu, això ho dona a les ramis, això tot a principi de curs vos dirà a la primera classe, com se fa per apuntar-se per treure un B1, un B2, un B2+, això vos direm el primer dia de classe la primera hora d'anglès que tingueu, no vos preocupeu. Qualque pregunta més? No? I de res, jo només dono-vos una altra vegada les gràcies per la vostra comprensió, per el vostre suport. Dir-vos que res, que intentarem fer-ho el millor possible i res, que moltes gràcies per tot, que si teniu qualsevol cosa, qualsevol dubte mos demaneu i tan aviat ho sapiguem, si vos puc contestar en aquell moment, jo pràcticament el correu electrònic l'empleï com si fos un WhatsApp, si vos puc contestar en aquell moment vos contestaré perquè ho sàpiga, perquè a vegades hi ha coses que no saps, tot i preparem-ho i tal, però bueno, intentarem. I moltes gràcies, ho agraïm molt, l'esforç de l'escola, dels tutors, moltes gràcies tutors per haver vengut, moltes gràcies Laura, moltes gràcies Cati. Per qualsevol cosa ja sabeu per on som, Vinga, moltes gràcies a tots, Fins aviat, Estem en contacte. Adéu a tots, bon inici de curs. Ara vaig dir una cosa.